vos diré, Esther, perquè rigueu un ratet. També és la veritat del procés d'un pet. Diu així, m'han preguntat què és un pet i en dir-ho estic afanós. Un pet és un gas melós que es deixa molt satisfet si el tires estan platós. És un ruido armoniós, tan tenau i tan lleuger, d'un tono tan melodiós i d'un garbo tan airós que més airós no pot ser. És més que es parega un tir, suau com el gas de tul. És, si em permetiu el dir, aixina com un sospir, però que mos dit el cul. Encara que m'han mirat per el personal de Madrid, un pet, si està ben tirat, és el crit de la llibertat d'un aire que està oprimit. Un pet ben carregat d'all és algo en molt de pes. Igual paralitza un treball que la sessió d'un congrés. I pobre pet, sols fa un rato lliurava del meu amic de les molèsties del flato. I ara, fent un desacato, diu que no coneix el pet. Per totes aquestes punyetes de que el personal estufa, el pet es trenca miquetes. Vol eixir de puntelletes y entonces resulta bufa. Si t'apreta el cinturó o es molesta la canana, solta un pet com un canó i digues, he sigut jo, perquè m'ha donat la gana. I si xiula com un clarinet o sona com un bombardino, es deixa molt satisfet quan un home es tira un pet més que li digues gorrino. Pues si vols saber l'autor d'una bufa que s'han tirat, sentiràs molta pudor, es passarà el constipat i busca qui t'ha pegat.